Els qui compren divises, or, accions, els qui saben comprar, ho demostren fins i tot comprant-se el cotxe. Seat Toledo Master 1.8 amb aire condicionat. Ara, per només 2.145.000 pessetes. I un finançament excepcional. 31.900 pessetes al mes amb una entrada de 679.900 pessetes. Seat Toledo Master 1.8. Una compra intel·ligent. Amb Nescafé Ice tindràs el cos fresc. Tindràs la ment desperta! La rentadora s'ha espatllat per la calç i faig servir un anticalç. Sí, però que no és eficaç contra la calç de magnesi. La solució, Calgon Pastilles. Una pastilla en cada rentada protegeix la rentadora fins i tot de la calç de magnesi. Mare, serà millor que et canvis. Ves al meu armari i posa't uns texans. Jo m'encarrego del sopar. Us porto pavó frio. Hola, amor meu. Oh, quina bona pinta que fa. Pavo frio. I després la pesada de la teva mare encara dirà que no ens sabem alimentar. Ara que hi penso, no havia de venir a sopar? Com està aquest pit? I mira que el xopet... Pavo frio, estàs a l'edat. Rascant-te la panxa, mai no guanyaràs res. Una loto ràpid, sisplau. Rascant una loto ràpid i tens molt a guanyar. No ha tocat! Rasca i guanya amb loto ràpid. La primavera. Em ve de gust salmó. Sí, però salmón noruego. Saludable, fresc. I fàcil de preparar. A l'amanida, marinat, a la graella. A casa o a fora? Amb el receptari que m'han donat a la peixateria. De salmó? Sí, salmón noruego. Nou Pato UVC amb lleixiu i agents desincrustants. Comprovi l'eficàcia de la seva doble acció. Primer, el lleixiu elimina tots els gèrmens. Després, milers d'agents desincrustants arrenquen qualsevol resta de brutícia. Nou Pato UVC amb lleixiu i agents desincrustants. El terror dels gèrmens. L'Anthia Ypsilon, els antípodes del que és comú, a partir d'1.399.000 pessetes. Entrem a demanar una hipoteca. Tenim unes molt bones condicions. Però no tenim diners per l'entrada. Doncs és imprescindible. A Caixa de Catalunya et financem el 100% de l'habitatge. I si uns mesos no ens va bé de pagar? Doncs no els hi puc garantir, però podríem parlar d'un altre préstec. Si alguns mesos no pots pagar, ens esperem. I si un dels dos quedés a l'atur? A Caixa de Catalunya, si tens cap problema, ens esperem. T'ho garantim per escrit. Ha quedat bé? Nou crèdit total primera llar, l'única hipoteca amb garantia d'espera. Caixa de Catalunya. Rolling Pizza de Pizza Hut, l'única amb la vora farcida de formatge. Si vols sorprendre de debò, tasta-la. Te la menjaràs al revés. Funciona. No et despistis. Ara molts productes Sony porten regal segur. Sony amb la selecció, la millor jugada. Mare, m'he tacat la camisa que em va regalar la tieta. Ni amb lleixiu color s'ha anat la taca. Provi l'activador Càlia. Líquid i sense lleixiu. Afegit al detergent, pot amb taques que altres no eliminen. Mira que bé ha quedat. Sí, que bé. Càlia, el millor aliat del detergent contra taques difícils. Bé, estic negre. Què et passa? L'Almudena.
Si no fos perquè ha perdut la seva filla, estimaria més que se n'anés a viure a Barcelona. Quan esperem una notícia que no arriba, Lo único bueno de todo este drama es haberte recuperado. només depenem de nosaltres mateixos per poder continuar lluitant. Ferran, per favor, quin muntatge t'estàs fent? M'estimo molt a la meva mare, Alfonso. Em sembla que anirà bé que me'n vagi a Barcelona. Rosa, dilluns a la nit a TV3. Vosaltres sabeu de què parlen els homes quan estan sols? Dilluns a la nit posis a la fresca. El asunto de sexo. De sexe. De sexe. L'Amparo Moreno farà que els termòmetres bullin. Jo m'agradaria, però amb un home. 2 és massa. Preparis per encendre tots els ventiladors de la casa. Sisplau, voleu posar-se aquí? Ja sabeu com va això? No, és la primera vegada, eh? Ah, molt bé, doncs miri, aquí la desvirgarem, amb tot el sentit bo de la paraula, eh? 2 és massa. Dilluns a la nit a TV3. Han viatjat en el temps. Si vol viure, vingui amb mi. Per continuar la guerra en aquest món. L'un està programat per destruir. L'altre... Tranqui, col·lega. Per canviar el futur. Arnold Schwarzenegger, Edward Furlong, Linda Hamilton, Terminator 2, la gran pel·lícula de dijous 20 a la nit a TV3.